100 ocells, els de casa meva, han deixat la plaça i ara són aquí, minvant l'horitzó amb les seves ales. Si reconec els seus cants és perquè res no pot canviar el que s'estima. Agaf flors i les deix sobre la tomba del pare i comprenc que la terra d'un no és allà on neix, sinó el lloc on l'esperen.